Teulades verdes. Les paraules agudes, planes i esdrúixoles. Per fer del món un lloc millor, només cal seguir 3 regles. Reduir, reutilitzar i reciclar. Per accentuar, també hem de seguir 3 regles. Regla 1. Accentuem les paraules agudes quan acaben amb vocal, vocal més S o in. Per exemple, reciclaré. S'accentua perquè és una paraula aguda que acaba amb vocal. Envàs. S'accentua perquè és una paraula aguda que acaba en vocal més S. Encén. S'accentua perquè és una paraula aguda que acaba en. Regla 2. Per a aquesta segona regla, reutilitzarem l'anterior. Accentuem les paraules planes quan no acaben ni en vocal més S, ni en o in. Per exemple, plàstic. S'accentua perquè és una paraula plana i no acaba ni en vocal més S, ni en o in. Regla 3. Per acabar, les paraules esdrúixoles s'accentuen sempre. Com ara, ceràmica. S'accentua perquè és una paraula esdrúixola i les paraules esdrúixoles s'accentuen sempre. Majúscules. S'accentua perquè és una paraula esdrúixola i les paraules esdrúixoles s'accentuen sempre. Què et sembla si escrivim sobre edificis sostenibles a la revista? Però ara no tinc clar si sostenibilitat porta accent. Pensa en les 3 normes que hem après. Reduir, reutilitzar... No. Accentuem les paraules agudes quan acaben amb vocal més S, en o en in. I doncs, sostenibilitat no s'accentua.